Unes 300 persones s'han manifestat aquest dissabte al matí pels carrers del centre de Terrassa en una nova protesta per exigir unes pensions dignes. La jornada reivindicativa, molt crítica amb el govern del Partit Popular després de la sentència per la trama Gürtel, ha estat impulsada pel moviment per unes pensions dignes i ha comptat un cop més amb el suport dels dos principals sindicats del país, la UGT i Comissions Obreres. Nosaltres, els dos sindicats, estem treballant en la línia d'intentar de crear una plataforma unitària i de fer mobilitzacions de caire més ampli per donar un missatge clar de que no baixarem la guàrdia davant de polítiques neoliberals que posen en perill un pilar fonamental de l'estat benestar com són les pensions. Estarem al carrer i estarem on sigui o on faci falta fent mobilitzacions, com avui i d'altres, per assegurar-nos que això passarà i no quedarà en mans, sobretot, de la dreta, una dreta corrupta, que ha quedat clar que és corrupta. La gran absent d'aquesta convocatòria, però, ha estat la Maria Pensionista de Terrassa. Aquest col·lectiu, que ja ha demostrat les seves diferències amb l'MPD, degut al seu desacord amb el Pacte de Toledo i la participació dels sindicats, ha preferit assistir a la gran mobilització celebrada també dissabte al matí a Barcelona. De fet, des de la Maria Pensionista acusen els organitzadors de la manifestació de Terrassa de voler contraprogramar la seva protesta. Per la seva part, els representants del moviment per unes pensions dignes lamenten aquesta decisió. Nosaltres el que estem fent normalment és intentar ajuntar esforços i una separació d'aquestes és dolguda, perquè ens fa mal a tots. A tots els que estem defensant les pensions ens fa mal. I això és una de les coses que no tindria d'haver succeït. Com és habitual, la manifestació ha finalitzat el seu recorregut al Raval de Montserrat i s'ha llegit un manifest de les portes de l'Ajuntament.